En els darrers anys, el Futbol Club Barcelona està intentant col·laborar amb experts per poder obtenir nous biomarcadors que ens permetin tenir millor informació dels nostres esportistes. I el que busquem amb aquests equips és que ens donguin suport a aquesta recerca de biomarcadors que sigui una altra capa d'informació per poder, dues coses molt importants, anticipar-nos a les lesions, cosa realment difícil, però això és un dels objectius, i evidentment optimitzar el rendiment perquè siguin els millors el dia que tinguin que jugar. Amb aquest estudi volíem entendre millor per què alguns jugadors tenen una tendència a lesionar-se i altres jugadors tenen menys tendència. Per això hem fet servir l'epigenètica, que és la ciència que ens ajuda a comprendre una mica millor com l'estil de vida afecta a l'expressió dels nostres gens. D'aquest estudi es deriven dues troballes principals. La primera és que l'epigenoma del grup de jugadors amb més tendència a lesionar-se, en comparació amb el grup amb menys tendència a lesionar-se, mostren una signatura epigenètica diferencial d'aproximadament 1.000 regions de l'ADN que canvien entre aquests dos grups de jugadors. Aquest resultat és interessant i potencialment és important perquè podria, en el futur, permetre ajustar una mica millor els entrenaments, la càrrega, potser inclús l'alimentació, l'estil de vida, per reduir el risc de lesions i ajudar a que el jugador desenvolupi el seu màxim potencial. També hem fet servir eines computacionals per calcular l'edat epigenètica o l'edat biològica dels jugadors i les jugadores. I el que hem trobat, que és molt interessant, és que els jugadors tenen una edat biològica en general superior a la cronològica i en les noies l'edat biològica i la cronològica era molt semblant. I la nostra interpretació és que possiblement, en aquest cas, el nivell d'exigència, el nivell de pressió i el nivell de professionalització del futbol masculí és encara superior al femení, però també és veritat que el futbol femení està assolint nivells de competitivitat i de reconeixement. Suposem que en el futur potser que l'edat epigenètica també en el futbol d'elit femení arribarà a nivells semblants a l'equip masculí. Aquest estudi és fruit d'una col·laboració estreta entre un equip de futbol d'elit i un centre d'investigació biomèdica i aquesta col·laboració és important perquè també és la llavor per desenvolupar un futbol professional més científic, més segur i també cada vegada més personalitzat.